Vamos entrar aqui. Vamos ver quem tem que assistir você aqui. Aqui tem a gente que consegue ouvir o problema. Vinicular com duas violas, que és aquesta que està estrenent, que té aquesta persona que està fugint. I nosaltres, el que hauríem de oferir, ells, els que intervindran ara, són dos alumnes d'un curs que vam estar fent la tardor de l'altura de l'altre. Avui parlem una mica com, bueno, com el fi de curs nostre. Ens estarà aquí d'excurs al flors i violes per presentar una proposta en públic. I el que hem fet és, evidentment, inspirats amb el Paqui, que com veiem que és Terra Xerès, i amb l'exposició temporal que teniu a dalt de Josep Pla de Civilització Xerera, on hem agafat textos, molts dels quals són en el catàleg de l'exposició, i els hem, aquesta sola veu, en sentit de la de Josep Pla, com que de fet és un autor tan prolífic i que l'escriu durant tants anys, doncs el que hem fet és repartir aquesta veu entre vuit veus, que són els dels vuit participants que sentim avui, i ens hem inventat un títol genèric, que és l'Interscall Ferrà, dels que sabeu de què va això, que tant us sou, si hi ha algú que encara sàpiga de què va, doncs sabreu què estem parlant. L'Interscall Ferrà nosaltres ho fem amb les paraules, o amb les imatges poètiques, i tots els textos parlarem d'això, d'aquesta civilització escurera, que si no dic malament és una frase inventada per Josep Pla. I per tant nosaltres el que hem fet és explorar, triar els temes que ens agradaven més de tot aquest àmbit món del qual va ser participat en any i any. I a més comptem amb l'acompanyament del millor xelista de les comarques gironines amb els ha buscat temes que són temes populars, temes tradicionals, però que tenen a veure també amb el tema de l'Endescai que parlem. Temes com l'Ombra de la Lluna, o el Carboner, o la cançó de l'Escorçaire. I ens acompanyarà, ens farà un curs musical que és com a música en directe, sempre que m'acompanya. I també tenim una sorpresa, que no la direm, perquè ja se la trobarem, no, Daniel? Una sorpresa especialment dedicada a l'ocasió. Espanya Mundial. Doncs a tots vosaltres, la nostra proposta, Llescai Carrà. Fins ara. A la mà i després una indústria mecanitzada amb totes les característiques de la vida moderna. A la vila, per tant, hi ha dos estaments clarament diferenciats, la pagesia i l'estament surotaper. Aquests dos estaments han conviscut sempre molt bé, però no es podria pas dir que s'hagin fos mai completament. Són dos temperaments, dues visions diferents. Els pagesos són exactament iguals que la generalitat dels pagesos del país. Els industrials i obrers tenen les característiques del ram, que es dedica a la producció de mercaderies, amb les notes peculiars i típiques de la indústria del sud, que pel fet de ser una indústria essencialment d'exportació, forçosament ha d'estar tocada de cosmopolitisme. De l'estament pagès n'han sortit totes o gairebé totes les carreres liberals de Palafrugell. Els industrials, en canvi, han tingut la tendència natural d'educar els seus fills a l'estranger. És per això que a la vila hi ha tantes persones que saben parlar idiomes i han viatjat copiosament. En la nostra terminologia hi ha dues classes d'americano. L'americano pur, l'emigrant que es traslladà a Amèrica disposat a fer el primer que es presentés, i els que hi anaren concretament per la indústria surera i amb una finalitat concreta.
Palafrugell ha donat molt bons espècimens, tant de la primera classe com de la classe surera. El títol d'americano surer ha persistit més. La indústria dels fustos produït com una conseqüència de la producció del vi escumós feta pel monjo benedictí Don Perignon en un monestir de la Xampany. Una vegada produït el vi Petillon, calgué mantenir-lo en el seu estat natural, és a dir, tapat per evitar l'evaporació, el recipient és adequat. La matèria que es demostrà més útil i eficaç fou el suro, convertit per obra humana en isolant, o sigui, en dap. Aquest és el fet inicial. A finals del segle XVIII, començà a arrelar-se a l'Empordà la indústria del suro, amb la finalitat principal de produir objectes per a tapar. És la primera indústria que s'implanta a la comarca. El fet és molt important. Tot el que en l'aspecte industrial havia existit abans, paraigres, blanquers, talissers, etc., havia ultrapassat apenes els límits familiars. La indústria del suro agafà de seguida una certa volada i es convertí, des del primer moment, en una indústria d'exportació, sense pràcticament cap lligam amb el mercat interior. El cert és que l'èxit del tap del suro per atrapar ampolles de vi escumós degué ser enorme des del començament, i d'aquí vingué la nostra relació inicial amb els productors de vi de la Xampany i amb la comarca francesa que el fa. Això volgué dir lligar-nos amb un dels productes de més alta qualitat d'Europa, perquè el xampany ha estat, i és, i serà, l'afrodisíac més saludable del vi cimerví, elegant i distingit del món, i un dels vins més prodigiosament agradables que existeixen. A l'Empordà hi ha dues grans mates de suro que tanquen la comarca, a nord i a ponent. La mata de suro de la Frontera, o sigui de l'Albera, i la mata de suro de la Gavarra. La producció del vi escumós i, per tant, la utilització del suro com a negoci per conservar-lo, el van començar les persones de la Frontera. Com que el negoci degués ser positiu, algunes famílies de la mata del suro de la Frontera es desplaçaren a les poblacions lligades geogràficament amb la mata del suro de les Gavarres i foren aquestes famílies les que iniciaren la indústria a Palamós, Calonge, Palafrugell i Begú, Castell de Mostera. La Gavarra era plena d'alzina surera. Abans de l'aprofitament del suro, aquests arbres servien simplement per a cremar. Em sembla que la seva fusta servia sobretot per alimentar els festers de les embarcacions de la pesca lancesa. Era un arbre de rendiment escàs que es donava, però, a la Gavarra i a la Selva en estat natural. L'alzina surera era un arbre una mica moix, de color d'ala de mosca, lleugerament polsós, d'una pobresa severa i trista. Les suredes semblen dir-vos, què hi farem si som així? Aquest arbre té un moment de frescor, els anys de pluges hivernals, a la primavera, quan floreix. Llavors, la verdor guanya un moment la seva grisor groguenca. Però és raríssim l'any que pugui disposar de l'aigua de pluja suficient per a no ressecar-se. El suro necessita 500 litres anuals d'aigua per metre per fer una vida normal. En els anys normals no arriba a tenir-ne ni 400, comptant i tirant molt llarg. Durant els últims anys, l'arbre ha tingut una degeneració molt ràpida. La falta de pluges regulars li ha fet molt mal. Els incendis han estat catastròfics. Els picots, aquells ocells negres de bec llarg i punxegut que es plantaven a la fibra de l'arbre i es menjaven els paràsits de l'interior, han desaparegut gairebé completament. Els arbres es corquen plens de formics i d'insectes de tota classe. Abans plovia més que ara. Ara passeu per una sureda i les fulles ressecades per una pressa com si trepitgéssiu pols de vidre. Les primeres sacs d'aprofitament del suro donaren un producte d'elevadíssima qualitat. Donaren la xeixa pura, el que els francesos anomenen el vieix rosé català. Que no ha tingut rival per fer taps de xampany.
Després, les saques degeneraren, perquè la ferida que rep l'arbre en el moment de la pela és massa dolorosa perquè la degeneració no es produeixi. És un fet inevitable. Hi havia una altra qüestió. Establir les dates de la saca del suro. El suro s'ha de pelar quan està format i assaonat. En els grans temps d'aquesta mercaderia es pelava com i quan Déu mana. La pela és una gran ferida que es fa a l'arbre. Si el suro està assaonat, la ferida no està despietada. La data s'estableix pels voltants dels 10 anys. Més tard, aquesta cronologia entra en la pura anarquia i en l'arbitrarietat. Per misèria, per avidesa. I fins i tot per genialitat. Els genis en el nostre país sempre han estat abundants. L'aprofitament del suro produït dos fenòmens econòmics molt importants. Els propietaris de boscos de suro s'enriquiren. Els artesans pogueren ser, davant de la demanda, admirablement ben pagats. La característica de l'artesanat surer fou un règim de jornals alts. Imagineu-vos, doncs, la transmutació de la vida del país. Passar, com per art d'encantament, d'una vida pagesa, pobra i trista, basada en el cultiu d'una vinya magra i d'un olivar cobert de paràsits, a un règim de jornals superiors als de qualsevol altra activitat del país. Passar de treballar de sol a sol, a l'aire lliure, a treballar en un local tancat, seient en una còmoda cadira baixa, davant d'un tinar o d'un taulell ocupat per altres companys i pràcticament en un règim de tertúlia permanent i sistemàtica. El canvi fou tan meravellós que tot el que es pogués dir seria pàl·lid. Vingueren forasters. Una part de la població entrà de seguida en el nou sistema i creà un nombrós artesanat pròsper i ben pagat. El poble començà a créixer a un ritme considerable. Tothom volgué tenir una casa pròpia i se'n construir una. Tothom volgué fabricar. Quan la filoxera destrueix les vinyes del terme, no es pot dir que la població gairebé en massa es volca en l'artesanat dels taps de fets a la mà. En el curs del segle XIX, la gent tingué la sensació que es despertava. La bona cuina, les platgeries de les falles de llits a les barraques de les platges, l'afició a cantar i ballar, els grans cafès, les innombrables societats, les primeres cooperatives, l'interès per les bones escoles, els primers cementiris civils, les idees republicanes i federals, les lògies franguesòriques, l'animadversió a priorística per totes les formes d'autoritat, la tendència a tenir un rei al cos. Més tard, amb l'aparició de les màquines, tot aquest petit món fabulós se n'anà aigua avall. Sobre aquest artesanat de base, que feu primer taps per vi escumós i després per tota classe de vins francesos, per la cervesa alemanya i per el whisky anglès, es muntà ràpidament una organització comercial que abraçà tots els aspectes de l'ofici. De seguida es veia que el suro del país era insuficient i això donà lloc als primers arriendos de finques de suro allà baix. Quan diem allà baix, volem dir un lloc o altre d'Andalusia o d'Extremadura. El suro d'aquestes finques era transportat de Sevilla o Huelva als ports de Sant Feliu i Palmos per a ser elaborat a la comarca. Es muntà així mateix el negoci de l'exportació de les mercaderies i això donà el primer toc cosmopolita a la comarca. Les cases principals tingueren les seves sucursals a França, a Alemanya, a Anglaterra, a Itàlia. L'obrer, tant el canador com el taper amb la seva canivella també emigrà. Aquests homes contribuïren a crear la indústria naixent en tots els llocs de producció de primera matèria. Els departaments francesos productors de suro a Còrsega, Sardenya, Sicília, Nord d'Àfrica i Portugal. Encara hi ha racons a Portugal en què hi ha famílies d'aquí, emigrades fa 100 anys, que parlen català. Tota aquesta pròspera activitat es tenia de seguida de sentit i d'idees modernes, d'europeisme i de progrés. El negoci de la comarca, lligat amb les oscil·lacions de la política i de l'economia europea i mundial, creà un home que visqué de cara a les palpitacions del temps, liberal, obert a totes les idees, modern, tolerant. Això feu que la indústria tingués una situació a part, perquè depenent pràcticament de la situació europea, quan aquesta és positiva, la indústria marxa, mentre que tota situació dolenta a Europa la col·lapsa.
Del segle XIX, que fou l'edat d'or d'aquest artesanat. Una vegada bullit el suro i preparat, s'havia de llescar i carrar, s'havia de convertir en carracs. El carrac és un quadrat o un rectangle cubital, segons quina sigui la mida del tap que es vulgui elaborar. En la diversitat tan complexa del maneig del suro, el carrador és important. Dintre de la professió general, el carrador era una sols professió, tancada i completa. I a qui s'hi dedicava ja no feia res més que carrer. El carrador treballava en el que s'anomena el tinar, que era un recipient de fusta cilíndric aproximadament d'un metre d'alçada, com una bota partida per la meitat. El tinar era utilitzat per un sol carrador, generalment, màxim per dos, que treballaven cara a cara. Una vegada fet el carrac, s'havia de convertir en tap. El carrac era un objecte de tres manipulacions successives, és a dir, passava generalment per a tres mans. L'esquilet o escairador era un aprenent que amb la ganiveta feia saltar els caps i les puntes, els angles massa posats que podia presentar el carrac. El tornejador era un aprenent ja més avançat que remordia i suavitzava la forma geomètrica del carrac, que treia les llepies del carrac. El repassador, el taper en ple domini de l'ofici, era l'home que agafava la forma deixada per l'escaidador i el tornejador o, si aquests no havien actuat, quan agafava un carrac i el convertia en tap del calibre que es tractava d'elaborar. La professió del repassador implicava primer un gran coneixement de la primera matèria i, a més, a l'ofici es concentraven naturalment totes les habilitats secundàries d'escaidadors i tornejadors. El repassador, el paper per excel·lència, era l'aristòcrata de la professió. El repassador de trefins, de taps per a xampany, era el nom plus ultra d'aquest artesanat. A més, que un repassador, pel fet de ser-ho, tenia feina en qualsevol país pel sol fet d'arribar-hi i per incipient que hi fos la indústria de pedra. Un repassador guanyava segons el que treballava, perquè el sistema establert era tant per 1.000 taps. 1.000 taps valien un duro de l'època. Un paleta guanyava 10 raps. L'enorme commoció produïda per la indústria a la comarca fou doncs aquesta. Haver instaurat un règim de jornals alts, d'haver donat als artesans la màxima capacitat adquisitiva. Que mai més no s'ha vist i probablement mai més es veurà. La conseqüència fou la creació d'un to molt elevat de vida en tota la jerarquia de la indústria. Des del fabricant fins a l'aprenent, la creació d'una manera de ser, d'una civilització. Perquè l'art de fer taps a la mà fou una autèntica civilització. En primer lloc, la forma del treball fou còmoda, agradable i descansada. Els repassadors treballaven en el taulell a quatre per banda i, com hem dit, en un règim de tertúlia permanent. La professió tenia una de sortides dimenses. Era mecànica i, a més, implicava condicions d'observació i de reconeixement de la primera matèria molt madurats. Els repassadors eren generalment triadors consumats. Avui, la professió de repassador està a les acaballes. De carradors en queden ben pocs, gent vella i encara avui aprofitada. La mecanització, la transformació de l'artesanat en indústria, ha mort moltíssim meravellós, graciós, ple d'habilitat de fer taps a la mà. El repassador era un home que sortia de casa mudat. Solia portar el diari a la butxaca. Arribava a la botiga sempre una mica més tard de l'hora i plegava sempre una mica més aviat. Li agradava menjar bé. I fou la indústria el que creà la nostra cuina peculiar, que fins ara, en el nostre país, no ha estat superada. El cafè, el fraternal o les societats, els repassadors tenien la seva tertúlia a part. Eren aficionats al teatre, i el fet que Palafrugell fos una parada obligada i d'èxit segur,
de les millors companyies teatrals de la península es deu simplement a aquesta circumstància. Es fonien també per la declamació i el cant, i el cor la taponera d'una història tan llarga té aquest origen. No eren homes de Caliquenyo, sinó de Sisenyo. Es feien llegir els diaris o algun llibre en comunitat, pagant un lector exprés. Eren liberals, progressistes i d'una moderació de matís avançat. Eren homes il·lustrats, amics de fer una sortida i un bon àpat. Anaven al cafè a ben dinar i sortien a ben sopar. I en aquest sentit, imprimiren un caràcter a Palafrugell completament diferent del que tenien les poblacions agràries. Palafrugell és una població en què tot es fa ben sopar. A l'època bona de la indústria, la vida de nit a la població fou important. Jo encara he viscut al final de l'època del ressopó sistemàtic. El joc del taper fou el trastillo, millor dit, gairebé tots els jocs perquè dominaven les cartes. I en els jocs d'atzar, el que tingué preferència foren els daus, els ossos, per dir-ho amb la locució local. L'artesania tapera esborrà gairebé totalment el fons agrari arcaic de la població. Es produí una diferenciació molt acusada entre el taper i el pagès. El taper fou sempre una mica bufat i tibat, una mica petulant. El pagès continuà, com sempre, sent un home esborrat. La diferència és perceptible en el més petit detall. Si entreu en un comerç qualsevol de Palafrugell i us hi tracten una mica de dalt a baix, podeu estar segur que la casa té un origen taper. Si hi trobem la cerimònia i el compliment, l'origen pagès és indubtable. Com que la indústria tendeix a la concentració i l'artesanat a la dispersió, en l'època de què parlem hi hagué a la vila moltes botigues, moltes petites fàbriques de taps. Al costat de les cases grans dedicades directament a l'exportació hi hagué un fum de fabricants petits, la majoria dels quals foren els mateixos artesans i que es dedicaren a l'exportació o a vendre a plaça. Es fabricava a tots els barris de Palafrugell. Era una població dedicada gairebé íntegrament a fer taps a la mà. Els que visqueren aquella època en parlen com si es tractés d'un oasi. La vila tenia un aspecte animat i obert. Sembla que la facècia, el cant i la vehemència no s'acabaven mai. Hi havia una immensa, fabulosa llibertat. La vida transcorria cercant pretextos successius per a fer-la més agradable. El xampany francès, la cervesa alemanya, el whisky anglès eren dilatadament coneguts a la comarca, quan encara a la península no se'n coneixia ni el nom. La cuina era bona, i la carn, el peix i les verdures de primera qualitat. Si Europa marxava i hi havia pau, el país anava endavant. Relacionades amb l'ofici. És la demostració de la profunditat que el suro, malgrat la seva lleugeresa, ha arribat a tenir a Palafrugell. És una impregnació naturalíssima, així diem. Aquesta qüestió és de molt mal pelar. Utilitzant les mateixes paraules que els peladors utilitzen al bosc, davant dels arbres que per una o altra raó es consideren difícils. Diem també... Aquesta persona és de molt mal toscar. El suro, una vegada mullit, s'ha de toscar, operació que consisteix a fer saltar de l'esquena de la panna la rugositat que posseeix. L'operació es fa amb un rasclet. D'una persona tossuda, complicada, de maneig difícil, en diem, com els mullidors de la parola davant de determinades panes de suro, una persona de mal toscar. Per donar a entendre que una cosa arriba a la seva fi, formulem la mateixa frase dels carregons, els quals diuen: no n'hi ha més de tallats, per significar que de carracs no n'hi ha més. Aquesta frase té per nosaltres la mateixa significació que pot tenir per un pagès el no hi ha més cera que la que crema. En lloc de dir ens han donat cap per llebre, en aquest rodal diem ens han donat quartes per primera. Pensant en les diferents qualitats dels caps. El millor elogi que podem fer a una persona no és mai proclamar,
l'aplicació, la intel·ligència o l'habilitat d'aquesta persona, sinó que diem... És una remarca, o una primera. La paraula remarca és una evident traducció del francès, com tantes i tantes paraules del lèxic de l'artesania surera. Quan formulem un judici despectiu sobre una persona, o una dona, diem indefectiblement... És un mal carrac. Frase que no cal explicar, perquè el seu sentit és lluminosíssim. Quan venien eleccions, l'avi Pagans solia dir a tothom que el volia sentir. El passarem pel procedent. La garantia dels taps era passar-los pel procedent, és a dir, ser taps procedents. Passar uns taps pel procedent, una altra transposició del francès, volia dir passar-los per una fumigació indicadora de la presència en la pila dels elements espuris que podia contenir. En el nostre llenguatge corrent, passar pel procedent no té pas exactament el mateix sentit que en el llenguatge de l'artesania. En aquest darrer llenguatge té un sentit de separació del bo del dolent, un sentit de tria, mentre que en el llenguatge analògic té un sentit de reconvenció i d'amenaça. Quan l'avi Pagans deia... Els passarem pel procedent! Formulava una fulminació dels seus adversaris absoluta i definitiva. Palafrugell està situat en l'àrea del Parlar Salat. És una de les poblacions del litoral en què és sala. Així diem... Esbot. Espalangro. Escarrats. De la mateixa manera que diem... Senoia. Sacadira. Saganiveta. Aquest Parlar Salat, que és tan bonic, ha tingut l'oposició en els últims anys en el nostre país de les persones més notòriament idiotes, o sigui, de les persones que aspiren a passar per fines. La utilització d'aquests articles és indicadora de la relació antiquíssima que Palafrugell té amb el mar. El salat és un fet d'una faixa del litoral molt estreta. El rei d'en Jaume conquerí Mallorca amb mariners i soldats d'aquest litoral i per això salen a les illes. Els tapers vigoritzaren el parlar salat dels pescadors. Els pagesos no han salat mai. En una època agrària, el tenidor de llibres. Els tenidors tingueren importància a tot Catalunya, però enlloc no en tingueren tanta com a l'artesania del sud, per tractar-se primer d'un negoci d'exportació i després, perquè comptant-se els taps per milers i milions, cal dir que algú conegués a fons les regles de l'aritmètica. L'home de les sumes enormes, dels tants percents, de la comptabilitat i de l'assentament, fou el tenidor de llibres. La importància que tingueren aquests senyors a la vila fou grandíssima. L'exercici de la tenidoria de llibres anà lligada amb virtuts absolutament exemplars. L'ordre, l'exactitud, la formalitat i la precisió portaven fins a extrems admirables. Eren homes d'una serietat treballadora, solien vestir bé, portaven unes barbetes acurades i fines. La taula i l'habitació en què treballaven eren mantingudes amb un ordre glaçat. Hi havia lloc per a cada cosa i cada cosa tenia el seu lloc. L'ordre estava basat en la mida de les coses, un ordre escalonat que anava del més gros al més petit. Si en algun petit detall aquest ordre es trencava, emperillava, segons ells, el negoci mateix. Eren aritmètics. Geomètrics. Anti-imaginatius. Anti-artistes. Posseïen totes les virtuts del món, però no tenien cap gràcia. La seva respectabilitat era definitiva, impressionant, terrible, però eren freds com el mar. Eren afectuosos i sociables, però eren uns incordis monumentals i definitius. Les grans cases tenien tenidor propi.
les més petites, Tenidor passa volant. Tenidor que anava de casa en casa a passar l'assentament dels llibres. Seguien un itinerari infal·lible. Passaven sempre a la mateixa hora, amb una rigidesa perfecta. El dia que no es veien passar, les campanes tocaven a toc de fi. La indústria sobre tapera ha tingut com a base essencial l'exportació de tars. Quan en el continent de què formem part hi hagués pau i els afers foren normals, la indústria marxava. En cas de guerra o convulsió per una raó o altra, la nostra indústria entra sistemàticament en dificultats. La qual cosa vol dir que els fabricants que no tingueren possibilitats econòmiques, el millor govern, entraren en dificultats de vegades grandíssimes, decisives. Així, la guerra franco-prussiana fou un mal moment. La guerra del 14-18 fou un moment pèssim. En aquests moments tan delicats, el país inventà una manera curiosa de liquidar el negoci amb la mínima quantitat possible de risc, que consistia a que el foc a la fàbrica. El fabricant, però, com a bon burgès, era un home tímid i circunspecte. Calia inventar un especialista a calar foc, una persona que sabés fer cremar la mercaderia amb la més gran eficàcia i amb la més gran rapidesa, sense que hi quedés rastre possible. Però aquests especialistes eren persones del país i, per tant, poc donades a l'esperit del sistema. El coix Maldo, que fou un d'aquests caladors de foc, era un home que caminava amb una grossa. I bé, un dia la grossa del coix Maldo fou descoberta estintolada en una paret d'una botiga que havia quedat indemna després de calar-hi foc. S'havien descuidat d'emportar-se la grossa. En aquestes èpoques de dificultats, quan a la nit o de dies la campana Martina tocava foc, la gent feia una rialleta. La gent sabia per l'olfacte on era el foc, perquè tothom estava al corrent de les cases que anaven malament, per una tal perfecció que establia una jerarquia de les que havien de calar foc d'una manera imminent. Hi havia sempre una persona o altra de tan bona fe que quan sentia tocar foc saltava del seu llit o s'alçava de taula i es disposava a anar-lo a apagar. Quan les persones interessades en la solució de la crisi veien aparèixer aquesta classe de tipus amb una galleda d'aigua a la mà, els agafava una mena de ràbia trista. Què pretenen aquests insensats? I els fa ficar els demanen. Què s'han pensat, aquestes bèsties? Això feu que a la llarga la quantitat de persones interessades i eròticament disposades a anar a apagar el foc s'anés reduint. Al final, quan tocaven el foc, ho anaven a veure purament els veïns per evitar, si hagués arribat el cas, que s'hagués calat foc a casa seva. Al cap de dos o tres dies arribaven els pèrits de la companyia d'assegurances. Que solien ser els senyors que portaven barret. Es trobaven sistemàticament amb demandes desorbitades. L'argument dels sinistrats era quantitatiu i sempre s'havia cremat una quantitat de carrats de taps que no hauria pogut caure en la ubicació de la botiga. Però els pèrits discutien un moment, feien els ulls grossos i les companyies pagaven en general religiosament.
cor de la vila, una creació de l'època de l'artesanat de fer taps a la mà. Tenia una antiguitat notòria. La Taponera ha tingut molts alts i baixos. De vegades sembla que està a la pura unia i després ressuscita. Ha tingut molts directors, innombrables, que al seu tronc n'han sortit cors dissidents que han tingut una flamarada i després s'han anat a l'altra banda. En el decurs de la seva història ha fet sortides memorables. A Montserrat. A Madrid. A Béziers. Que han deixat un record entre pintoresc i fabulós a la vila. La seva senyera de Suro és pràcticament immortal. Els testimonis de l'època afirmen, alguns, que la Taponera cantava meravellosament. Altres asseguren que per l'època cantaven discretament. Altres encara diuen que el cor sempre fou desguitarrat i magre. Sospito que fou com tots els cors de l'època de Claver i immediatament posteriors. Un cor ple de bona voluntat, sobretot en el moment d'anar a fer l'àpat. Era l'època de la indústria, de la gran indústria que començava. El poble tingué la sensació que l'havien engabiat. La qualitat s'acabà. S'inicià el desplaçament de la indústria a tot arreu del món, perquè les màquines a tot arreu treballaven igual. Aquest desplaçament fou facilitat pels tallers mecànics indígenes que es crearen amb l'extinció de l'artesanat. La indústria, com és característic, tendia a concentrar-se. Palafrugell agafà un altre aire. Els boscos iniciaren una decadència fatal. Però el més sensacional fou que el règim industrial, la utilització de les màquines per la producció de mercaderies, i d'això caldria que els socialistes en prenguessin nota, no representà el manteniment del règim de jornals alts, sinó l'inici d'un règim de jornals cada vegada més baixos. Els obrers hagueren d'emmotllar-se la disciplina de les màquines, que mai no havien conegut i que en cap moment no havien sospitat que pogués existir. El dia que va la Flagell se sentí per primera vegada a les 6 del matí el cor de Can Joanet Mario, quedà pràcticament demolit el període que Don Perignon, amb els seus vins espumosos, havia iniciat a la Xampanya feia un segle i mig. Es desenganyin. Hi ha moltes coses que ja no es taparan mai més amb surro, sinó una forma o altra de plàstic o de llauna. Seria molt difícil de trobar avui a Espanya un surro de qualitat. L'abandó de les suredes ha estat un desastre. Ara, el surro s'esmicola, es converteix en una granulació més o menys fina, s'agglomera i se'n fan productes que més aviat tenen una acceptació molt general. L'única importància que té el surro és la seva naturalitat. El cas és que avui hem arribat al resultat fatídic. Tota la indústria s'ha desplaçat, ha marxat, ha fugit. Avui la indústria es troba tot arreu. No podeu anar enlloc del món, per més remot que sigui, que no hi trobeu una indústria del surro. N'hi ha a tot arreu, menys a casa. Hi ha palafrugellencs dedicats sobretot a la indústria del suro dispersats per tot el món. Thank you.